Comencem. Sabem on? Yes. Aviam, ens hem quedat una mica curts de temps, farem de més i de menys, tampoc m'havia preparat prou com volia, o sigui que serà una mica improvisat, però vaja. Això us presentaré una mica, serà com un informe per al nostre secretari sobre la situació actual de la catalogació d'aquesta col·lecció i de les nostres col·leccions en general. Bé, aviam, molta gent té poc interès en això de catalogar llibres perquè ara ens hem acostumat a tot això, de tenir-ho tot a sota dels dits al Google, i que automàticament busquem una cosa i apareix, i no ens n'adonem que darrere d'això hi ha una feina enorme que només es poden permetre normalment grans companyies com Google, i els esperatistes no estem en aquesta situació. I abans de fer això hi ha molta feina prèvia, que és molta. Primer, abans de posar res en línia, has de saber què tens en la teva col·lecció. D'acord? Has de saber què és el que no tenen els altres, i per tant és més valuós de la teva col·lecció. Has de saber com maximitzar la informació per disminuir el que en diuen soroll documental. Quan fas una cerca només per text complet, surt una llauna de coses que no tenen cap relació. Això es pot millorar amb un bon catàleg, cosa que internet no té. El problema de Google és que no hi ha un catàleg al darrere, no té un bibliotecari al darrere. S'ha de saber que ja està escanejat, perquè no té sentit duplicar la feina. S'ha de saber què paga la pena escanejar, perquè és rar, perquè no ho tenen altres biblioteques. I s'ha de saber què és legalment escanejar-la, perquè hi ha qüestions de drets d'autor. O sigui, hi ha molta feina al darrere abans de posar qualsevol document a internet. De manera que tot això és la feina prèvia que s'ha de fer. Bé, suposo que ja sabeu que això vam començar el 2015 amb un projecte de crowdfunding del Barcami per poder començar a posar això que estava soterrani abans i no estava en condicions, de manera que primer s'havien de comprar les prestatgeries i anar-ho posant, i després es va fer el catàleg, però de fet és un catàleg de catàlegs, és un catàleg col·lectiu, perquè això és només una de les col·leccions. A Moià n'hi ha una altra, que és de la Biblioteca Modera, que és privada, és de propietat de la propietària, és propietat privada. Hi ha Subirats i una altra que és el Museu d'Esperanto, que és també propietat privada. O sigui que són col·leccions de col·leccionistes. L'única que és propietat pròpiament dita de l'associació és aquesta, i la que tot just estem començant a Barcelona, el grup Aurora, on hem heretat la biblioteca de l'antic grup Aurora, i aviat heretarem també la biblioteca del grup Josep Manolés de Sant Cugat, que ho enviarem part aquí i part a Barcelona, segons l'espai que tinguem. O sigui, ja serà un catàleg de quatre col·leccions. Abans no començàvem de zero, perquè hi havia una feina prèvia. Per exemple, ja la Biblioteca Modera ja tenia un catàleg propi, que podeu veure aquí a la pàgina web. Hi havia també catàleg, està en línia, o sigui que aquí ja es podien buscar coses, però això no funcionava gaire bé, i era només el catàleg d'aquesta col·lecció, volem un catàleg de totes les col·leccions. I això ho va iniciar un Javier Guerrero fa poc, lligant-ho amb el projecte d'un catàleg mundial de totes les biblioteques esperantistes. I ell va intentar posar la primera pedra, va llogar un servidor, va demanar a Ana Modera una còpia d'aquest catàleg, i a Subirats també va demanar una còpia del catàleg que tenia el propietari, el Rafael Subirats, que no era com això, era una base de dades creada als anys 80 amb un programa que es deia The Base,
que després es va migrar a Access i que és un caos, la veritat. O sigui que va ser tot un repte poder posar-ho tot junt en un catàleg comú. I el resultat us podria ensenyar. Una altra cosa que s'ha de tenir en compte quan parlem de... Però clar, una altra pregunta per resoldre tot això. Qui paga? Perquè estem acostumats que tot està al núvol, tot és eteri, tot és intangible, però aquestes dades estan en algun lloc, en algun servidor que se situa en algun lloc i algú paga l'electricitat i l'accés a internet i tot això. O sigui que algú ho ha de resoldre, això. En Javier Guerrero va crear el seu projecte, que era privat, d'un catàleg universal de biblioteques en esperanto, que tenia aquest domini i va crear aquesta pàgina. Projecte. Aquí per allà hi haurà el catàleg de totes les biblioteques, no? Però encara no ha arribat a funcionar mai. El catàleg originari, el primer embrió, era aquest, que té... Ja veieu, això era la col·lecció privada del Javier Guerrero. I va utilitzar com a primer pilot i després hi va afegir els catàlegs de les altres biblioteques i la idea era començar a catalogar aquesta col·lecció directament amb aquest sistema, que es diu Koha, que és un servidor. I així vam començar, però quan me'n vaig apuntejar a l'equip de catalogació vaig veure que aquí hi ha un problema. Els catalogadors estan ficant dades, no se sap on. En una caixa negra, que ningú no se sap qui té el control, i vaig demanar a Javier Guerrero que ens donés una còpia del catàleg i l'instal·léssim en un servidor propi d'IKEA perquè fos realment una responsabilitat i una propietat de l'associació i que nosaltres poguéssim fer-ne còpies de seguretat, que és el més important de tot plegat, perquè si no hi ha còpies de seguretat, la feina d'anys es pot evaporar en un petar de dits. De manera que això va ser el primer que vam haver de fer i vam... Perdoneu que no... Quin programa... Ara no puc ensenyar això? Bé, potser no... Ara no puc... No us ho puc ensenyar. Tant és, era només una imatge del servidor. Perquè és un servidor que tenim llogat a Amsterdam, a una companyia que es diu DigitalOcean, i que ja paga les factures, per tant tenim el control de la responsabilitat d'això i està en contrasenya i fem còpies de seguretat. O sigui que això està resolt ara, però clar, algú ho ha de pagar. Llavors, què més us volia dir? La col·lecció del grup Auroro, que ara ho estem muntant a Barcelona, té 300 llibres per començar. El que hi ha aquí, ara ho veurem, però potser primer us hauria d'ensenyar com funciona un catàleg col·lectiu. No sé per què això així de gran, però millor perquè això ho apunta. He buscat catàleg antologia i aquí puc buscar o el catàleg comú o especificar que vull buscar només una col·lecció. I llavors m'ha sortit... Aquí també puc triar el títol... I això tampoc no sé per què surt en anglès. Hauria de sortir... Si més no... en català. Pot buscar per títol, per autor, per matèria, però encara no tenim matèries classificades. Podria ser BNE, però això només els llibres moderns, de la col·lecció o la signatura tipogràfica. He buscat cada una antologia
i em surt tot això. Hi ha l'edició, la primera edició de 1925 i la segona edició de 1931. Aquí, com es fan catàlegs professionals, cada edició d'una mateixa obra té un registre separat, perquè pot haver variacions importants. Ja veieu que hi ha d'aquesta, de la primera edició, tenim còpies aquí i a Subirats. I de la segona edició en tenim també aquí i a Biblioteca Modera, a Moià. Però fixeu-vos que encara n'hi ha més. Què passa aquí? N'hi ha una altra. La Biblioteca Modera. Aquí comencem a tenir uns dels problemes que va provocar la transició d'un catàleg a l'altre, que és que no es van fondre. Hi havia la mateixa obra a Moià i a Subirats, però en el moment d'ajuntar el catàleg no es van poder fondre els registres. O sigui que ara tenim molts duplicats. Molts duplicats. I estem intentant arreglar-ho, però costa. Costa bastant. Ja veieu quin és el problema. Aviam, anem... Si ho veieu, no? Buscarem un llibre perquè ho vegeu millor. Què és? Aquest és un que acabo de catalogar. Fixeu-vos. I aquest i la versió en català. Mirem aquest. Doncs bé, surt d'aquí, amb el nom de l'autor. Tot això és de l'edició original. Intentem posar-hi la traducció al català per facilitar-vos, per part de gent que no sap esperanto. Tants detalls com puguem, la llista de continguts. Però aquí ve la part interessant, que és que cada exemplar apareix separat. Aquest és el d'aquí, de la Biblioteca Petronuet. Aquest és un que hi ha a Moià. Aquest és un que acabem de catalogar a Barcelona. I aquest és a Subirats. Ja veieu com funciona. És un catàleg col·lectiu. És a dir, que hi ha un sol registre bibliogràfic, és el nom tècnic, registre bibliogràfic, per cada edició de cada obra. Però d'aquest registre bibliogràfic es poden penjar diversos exemplars, un per cada biblioteca, per cada col·lecció. Així ho tenim tots junts. Però clar, això no s'ha pogut fer de manera automàtica. O sigui que és el primer problema que tenim. També es pot fer una altra cosa, que és que en una mateixa col·lecció hi pot haver més d'un exemplar. Abans no sabíem gairebé què fer d'aquests. Però ens hem decidit a posar-los al catàleg també. Aquí hi ha la descripció, o sigui que ara hi ha els exemplars, tots són aquí, però en el segon que hem trobat hem decidit marcar-lo com a disponible. El prestarem, perquè sigui realment una biblioteca, no simplement un arxiu, perquè és una de les grans diferències, que en una biblioteca de debò es poden treure llibres en préstec. Per tant, en principi haurien de ser membres d'AKEA que puguin treure llibres en préstec. Si mai aconseguim de ficar-nos al catàleg col·lectiu de biblioteques de la Generalitat, potser qualsevol que tingui una targeta de biblioteca podrà prestar llibres. De moment encara no és això. Una altra raó per fer això és que es poden buscar... Clar, es guardaven aquests duplicats per intercanviar-los amb altres biblioteques. Però això és una altra diferència entre un arxiu i una biblioteca. Gairebé totes les biblioteques esperantistes han crescut de col·leccions privades.
I un col·leccionista no vol duplicats, el que vol és tenir moltes obres úniques, molts volums únics, no? Però això en una biblioteca autèntica no és tan important, o sigui que ara ha deixat de ser una prioritat. Però tot així volem tenir obres que ens falten encara, però la millor manera de fer-ho és intercanviar amb altres biblioteques. Però per fer-ho has de publicar una llista, i mantenir una llista actualitzada és molt complicat. La millor manera que he trobat és simplement marcar aquests com a disponibles i dir a altres biblioteques esperantistes que poden buscar tot el que tenim disponible i que això també és intercanviable, tots aquests exemplars. Es pot fer aquí, per exemple, per cerca avançada. Aquí hi ha moltes opcions i es pot buscar pel tipus. Es pot buscar pel tipus, només duplicats disponibles, i llavors apareixerà tot el que tenim duplicat i que és prestable o és intercanviable, que de moment encara és poc, perquè tots estem començant. Però així qualsevol bibliotecari estranger pot buscar i proposar-nos un intercanvi. Jo que hi ha bastants obres. Bé, això és una idea, una mica de com funciona, perquè al principi costa d'entendre. Un sol registre pot correspondre a diferents llibres en diferents biblioteques, però ho estem fent així. Aviam. Problemes que tenim al catàleg avui dia, a data d'avui. Tot això són llibres, ja veieu. El gran repte que tenim ara mateix són els periòdics, diaris, revistes, setmanaris, de tot tipus. No en tenim... De moment només estem catalogant llibres, perquè encara no sabem la manera exacta de catalogar revistes, que són bastant complicades, i de moment no ens estem sortint. Per exemple, aquí hi ha una revista que apareix aquí, de Comodera, i no sé si apareix també a un altre... hauria d'aparèixer Sobirats, també. Però vaja, aquí això encara no sabem ben bé com catalogar-ho. I precisament a Moià la col·lecció de diaris és molt gran, és com la meitat dels exemplars, però encara no sabem ben bé com catalogar-los. Aquí a sota hi ha al soterrani un munt de periòdics que encara no hem començat a catalogar. Aviam, un altre problema. Aviam, aquí tenim la traducció del Quijote. Veieu que apareixen dos exemplars. Un aquí i un altre a Moià, a la Biblioteca Modera. Però això no correspon ben bé a la realitat, perquè si busquem aquí, el catàleg de la Biblioteca Modera, que encara està en línia, el catàleg original de Nou.Biblio, que és un altre sistema diferent del nostre, veieu aquí que apareix... Clar, l'Open.Biblio possibilita marcar diferents exemplars d'una mateixa obra, dintre de la mateixa col·lecció. Però Anna Modera, a la Biblioteca Moià, no va fer servir això. Una mentalitat bastant de col·leccionista, no? N'hi ha prou amb un exemplar. Però de fet ella en té 3. Però ho va marcar on la tocava.
De manera que quan això ho vam importar al nostre catàleg no s'ha importat. O sigui que en realitat no sabem quants exemplars hi ha de cada cosa a mullar, a la col·lecció mollera. S'ha de tornar a entrar. Les altres biblioteques tenen accés a aquesta base de dades per poder corregir coses o afegir... De moment l'equip estic intentant enxampar l'Anna Modera per poder ensenyar-li a utilitzar el nostre sistema, Koha, el nostre catàleg, però ara mateix ella diu que no té molts problemes familiars i que no té temps i no aconseguim fer-ho. I el problema és que aquella col·lecció sí que és viva. Ella continua rebent diaris i llibres intercanviant, o sigui que tot el que hi ha hagut de nou allà en els últims 2 o 3 anys des que es va fer la importació, doncs ens falta. En canvi, a Subirats és una col·lecció tancada, perquè va morir el col·leccionista, el fill simplement ho manté i allò és tancat. O sigui que allà hi ha problemes, hi ha uns altres problemes que ara us mostraré. Això és pel que fa a la Biblioteca Modera, els exemplars, però tornem aquí. Vau veure que hi havia més d'un registre bibliogràfic de la primera edició de la Catalana Antologia, cosa que no hi hauria de ser, i s'haurà de corregir eventualment revisant tot el catàleg. Però a banda d'això, a Subirats tenim un altre problema, que és que aquell senyor, el Lluís Hernández Izal, va decidir que les obres que estaven compostes a parts de diferents autors, com la Catalana Antologia, les havia d'entrar per separat, que cada part, per cada capítol, faria un registre bibliogràfic diferent. I ho va fer, i ho va posar així. El pròleg de la Catalana Antologia de Jaume Grau Casas, que és el traductor, agafa un registre, els fragments de l'Atlàntida de Verdaguer en va fer un altre, l'altre pròleg també s'apareix per separat, una altra part de la Catalana Antologia també amb un registre bibliogràfic separat, i ara això apareix com si fossin 4, 5 o 6 volums separats. I realment és una llauna. I una gran part de la feina que ens toca fer al catàleg és eliminar tot això. Però ho serà, perquè no tenim accés a la col·lecció que hi ha. I un altre problema és que aquí, però això és una mica complicat d'explicar. Potser estic corrent massa. Aviam, de moment ja teniu una visió dels problemes que hi ha al catàleg i s'hauran de corregir eventualment. Però la feina que hem fet no és pas poca cosa, perquè, aviam, primer una mica de perspectiva. No estem parlant de qualsevol cosa, estem parlant d'algunes de les col·leccions més grans del món, aquí, a Catalunya. Podem estar orgullosos. Perquè la més gran del món mundial del Museu d'Esperanto de Viena és aquí. Aquí, com que moltes no tenen un catàleg precís, es va fer una enquesta fa 2 o 3 anys i es va mesurar per metres de prestatgeria. I va donar aquests resultats. N'hi ha a Viena, a Alemanya, a França... Això són els equivalents de biblioteques nacionals, però fixeu-vos que moltes no estan en capitals sinó en pobles petits, perquè sempre hi ha el problema de l'espai, que costa més. Això de fons, aquesta és la biblioteca de la Universitat d'Esperanto Socio, però no està catalogada. I aquí tenim les Subirats, que és, compareu amb la biblioteca Juan Regulo Pérez de Ana Manero a Madrid. Ja veieu que és prou gran, està entre les més grans del món. La més gran a l'Àsia no està gaire a distància. La més gran a Llatinoamèrica és més petita.
La més gran a la Xina també és més petita. I aquí tenim Moià. O sigui que estem parlant de col·leccions molt grans i molt importants a escala mundial. Aquí tenim el catàleg, que ja l'heu vist, biblioteca.esperanto.cat. Es pot consultar. I aquesta és tota la feina que hem fet fins ara. Vam començar, la importació es va fer el març del 2015 i llavors vam començar simplement afegint registres pels exemplars que tenim aquí. Els registres bibliogràfics són portats de les altres dues biblioteques. I al principi es va fer simplement això, i es vam anar catalogant com bonament podien fins al mitjan l'any passat, i a partir d'aquí va començar la feina dura, que és crear registres bibliogràfics per a llibres que no existeixen ni a Sobirats ni a Moià. O sigui que els hem de crear de zero i els hem de fer bé. Millor, molt millor que no el que hem heretat dels altres catàlegs. O sigui que ja veieu que la feina es va alentir una mica, perquè havíem d'aprendre bastant de com fer tot això. I això, encara estem en aquest procés, encara queda bastant. El problema no és només el que queda per fer, que ja no és tant, sinó tota la retrocatalogació que hem de fer. Perquè fins aquí l'únic que vam fer va ser crear registres d'exemplars, però els registres bibliogràfics són demencials. Els haurem de refer tots. Però de moment aquest és el resultat. A Barcelona prou feines hem començat, però comencem bé, amb uns criteris, uns estàndards professionals, com hauria de ser, i aquí ja anem per aquí. El Sobirà seguia Modera, o sigui que veieu. És una col·lecció molt important, de més de 20.000 registres, més de 20.000 obres. Encara tenim pocs duplicats, perquè són biblioteques que provenen de col·leccions que no volem duplicats, i també perquè tots estem començant a decidir com es podem utilitzar. Però sí, són col·leccions molt grans. Això és bastant complicat. Aviam, què més? Una altra cosa, un altre problema que hem de resoldre. No, aquí no. El que us he posat abans. Per cert, no hauria de deixar. Aviam. Bé, aquest és potser l'únic que està a totes quatre, de moment. El registre bibliogràfic, com us he dit, és el mateix, perquè inclou tota la informació que és particular a aquella edició tal com ha sortit de l'imprès. Però cada exemplar pot tenir una història una mica diferent. I sobretot, tot i que el catàleg sigui comú, cada col·lecció, cada biblioteca pot ordenar els llibres segons un criteri totalment particular. L'únic criteri és que el criteri sigui consistent i per tant es pugui trobar i localitzar cada volum. Aquí estem utilitzant la classificació decimada universal. Aquí a Sabadell i a Barcelona. Però la Biblioteca Modera estan fent servir una cosa totalment diferent, que encara haig d'anar aquí a preguntar-li exactament a l'Anna Modera què volen dir aquests números i aquest, perquè això no és una assignatura completa. Aviam, us explico, que no us perdeu. Hi ha dues maneres essencials d'organitzar una col·lecció de llibres. Una és simplement per números corrents, o sigui que simplement els vas ordenant tal com et van arribant.
per ordre de compra o ordre de catalogació, sense cap altre criteri. I l'únic important és que cada volum tingui una mena de DNI, un número únic que l'identifica i que fa que puguis anar al catàleg i buscar i trobar per la seqüència, sense cap altre criteri. I això és el més habitual, és el més oportú en arxius, que no estan a l'accés del públic, perquè sempre hi ha un bibliotecari que fa d'intermediari, no es consulten els volums directament. I llavors això és més simple i és el més econòmic perquè simplement vas amuntant els llibres i omplint tot l'espai i no has de deixar cap tipus d'espai i l'aprofites al màxim. Però en una biblioteca d'accés públic això no és l'ideal, perquè si l'usuari de seu utilitza el catàleg o preguntar al bibliotecari hi ha barreres aquí, no? És més fàcil quan està ordenat per temes, com fem a les nostres col·leccions, la majoria, no? I llavors hi ha un criteri i pots buscar un tema i descobrir llibres que no coneixes. És la millor d'una bona biblioteca, no? Descobrir coses que no coneixes. I això a Moià i a Subirats no sé si ho van provar mai, no sé si van fer servir mai cap criteri, encara l'haig de trobar, de veritat. Però en el cas d'aquestes signatures són falses. No existeixen. Haurien de servir per identificar el llibre i trobar-lo al prestatge, però els vam generar de manera automàtica quan es van portar dels catàlegs vells al nou. O sigui que vaig anar allà a Subirats a preguntar com ho tenen muntat i vaig trobar que no hi ha cap criteri i el mateix Rafael ha de crear tot un sistema de signatures nou de zero. O sigui que allà hi ha una bona feinada també per fer. I a Moià exactament no sé com ho va organitzar l'Anna Modera. Aquí tenim nosaltres ho estem fent per la classificació decimal universal, que és que s'ha de fer un número que correspon a una determinada classificació, un determinat tema, que es pot subdividir indefinidament, en dècimes, i se li afegeix el nom de l'autor, les 3 primeres lletres del nom de l'autor, o si no hi ha un autor clar definit del títol. En això, en col·leccions grans, de fet, en realitat no distingeix el volum, perquè pot haver-hi moltes obres del mateix tema, del mateix autor, i llavors totes tenen la mateixa signatura, que és el que s'enganxa al llom, per trobar-lo fàcilment. Però això normalment no és un problema, perquè tot i que tinguis 10 amb la mateixa signatura, les pots veure tots d'una llambregada. Però el que és important és que cada volum tingui un codi de barres. D'acord? Que aquest sí ha de ser absolutament únic. És com un DNI. En diem codi de barres per convenció, però de fet és com un DNI. I un DNI perquè serveixen no ens han de tatuar al front. Es fan pels llibres, però simplement per comoditat. L'important és que hi hagi un catàleg, una base de dades que associa cada volum a un determinat número. Es pot imprimir i es pot enganxar o no, però ha de ser. I ara a la Barcelona estem escrivint a tots els volums per poder identificar-ne cada un, independentment de la signatura que tinguin al llum. Aquesta sí que pot coincidir amb els volums. Això representa molta més feina del que realment ens imaginem. Perquè si esperem una mala decisió al començament, després ja no es podrà corregir. I això podrà acabar causant molts problemes quan la col·lecció creix. I a més hi ha un altre problema de la... Aquí. Sí. Un problema de la classificació decimal universal, el tema és molt interessant, n'hi hauré per parlar-ne una hora, però no ho faré. És que té diferents edicions, es va anar renovant amb el temps, des que es va crear el 1907. Aquí a Catalunya van ser els primers
adoptar-lo dintre de l'estat espanyol, amb les biblioteques populars de la Mancomunitat, que ja tot just enguany fan els 100 anys. I es va adoptar l'edició de la decimal universal d'aquell temps, que té peculiaritats. I clar, això significa que això volia ser universal, però què passa? Quan adoptes algun sistema com aquest, en cas de marcar els números a sobre dels llibres, ja no el pots canviar. Et poden canviar el sistema, però tu ja has de fer servir la primera edició que vas triar. O sigui, cada vegada que s'ha aparegut una biblioteca nova que ha adaptat la decimal, s'ha hagut de quedar amb l'edició que era vigent en aquell moment. O sigui, és com una ceba. La més antiga, la capa més antiga és de les biblioteques populars, que encara fan servir l'edició primera de totes, la més antiga, del 1912, en què l'esperanto com a llengua té aquesta assignatura. Però si aneu a les biblioteques de les universitàries, fan servir una versió molt més moderna en què el número 4 es va abolir, el van erradicar totalment, i ara té aquesta assignatura d'esperanto. Però a la Biblioteca Nacional de Catalunya fan servir una altra edició de la decimal, més recent, en què l'esperanto té aquesta assignatura. Però la versió actual i actualitzada de la decimal ara té aquest número per a l'esperanto. O sigui que... Per qualsevol llibre que estigui en esperanto? Per qualsevol llibre escrit en esperanto? Sobre l'esperanto. Sobre l'esperanto, la filologia de l'esperanto, l'esperanto com a llengua. La literatura en esperanto aniria per una altra banda. O sigui que és bastant complicat. Aquí a la Biblioteca Petronuez vam decidir adoptar aquesta, tot i que sigui molt antiga, perquè és la que molta gent coneix per utilitzar-la a les biblioteques públiques. Tot i que abans la gent això ja no ho coneix. Abans les biblioteques es preocupaven d'ensenyar la decimal universal i ara passen olímpicament i en realitat no coneix de què va això. Per això hem de construir les signatures dels llibres d'alguna manera. Aviam, se m'acaba el temps, o sigui que hauré d'anar explicant. Això. Aviam, el somni d'un catàleg mundial d'esperanto no s'ha abandonat, però s'ha reformulat, perquè no té gaire sentit, com que les necessitats de cada biblioteca són diferents, no té gaire sentit de tenir tot en comú. I a més, cadascú té costums diferents de catalogació. O sigui que el que estem fent ara mateix és intercanviar registres. O sigui, com ho explicaria? Ara ja no es tracta simplement d'agafar el llibre i catalogar-lo de zero. Ara el que es pot fer és anar a un altre catàleg, veure si el tenen, si l'han catalogat, i llavors de manera automàtica es pot importar. Per aquest sistema Z3950, que és anterior a l'internet, no funciona per pàgina web, i s'ha d'activar en el servidor. Nosaltres tenim aquest servidor, o sigui que els nostres registres són públics i podem connectar-nos a altres servidors i quan ells tenen un llibre que a nosaltres ens falta, en comptes de catalogar-lo de zero, el podem importar i simplement creem un exemplar. Però això té conseqüències molt grans. Això significa que la feina de catalogació decreix a les biblioteques, cada vegada s'hi cataloga menys. Però al mateix temps aquesta feina de catalogació és cada vegada més exigent perquè s'ha de fer a uns estàndards professionals i internacionals. Perquè ara els registres són públics. I això significa que han d'estar ben fets, perquè si no, si tens un registre mal fet d'un llibre i les altres biblioteques el copien, això provoca soroll i errors. Això és campanya d'informació defectuosa. Per tant, això vol dir que ara la catalogació és una feina més de formiga que mai. S'ha de fer molt de detall. I cada biblioteca que intercanvia dades per aquest sistema té un codi propi per identificar els registres que van crear ells mateixos com a institució. Un registre que donen els americans, per cert, de la Biblioteca del Congrés americà. Si parlem d'hegemonia anglosaxona, en el món del bibliotecari fliparíeu. Però el cas és que els primers van ser a Madrid, que van demanar un codi, nosaltres ara també en tenim un de propi, i després s'hi ha afegit la Biblioteca dels Brasilers. Aquests són els únics 3 en esperanto que intercanvien registres. D'acord? N'hi ha altres,
Hi ha altres biblioteques que no són biblioteques de propietat d'esperantistes, però que tenen col·leccions d'esperanto molt importants, com aquest que hi ha a Suïssa, que és tan gran com el nostre catàleg, i forma part des dels orígens, que va ser una part de la biblioteca pública d'aquest poble. O sigui que està integrat dintre de la xarxa de Ressort Roman, de xarxa de biblioteques francòfones de Suïssa, i publiquen el seu catàleg i els seus registres, o sigui que els podem importar. I també la col·lecció Faisi, que aquesta és interessant perquè va fer, aquest senyor, aquest hongarès, va fer el que potser hauria d'haver fet el senyor Hernando Cizal abans de morir, que va ser legar tota la seva col·lecció a la Biblioteca Nacional Hongaresa. I ara la tenen ben guardada, en una sala pròpia, ben bufona, total com la va llegar, però perfectament catalogada dintre del seu propi catàleg. I tot ho podem importar. I una dada important, que seria la Biblioteca Nacional dels Esperantistes, el Museu de Viena, no publica els seus registres per Z3950. O sigui que això no ho podem fer, no podem copiar registres a ella. Ens ho hem de fer com nosaltres mateixos, com podem. Altres servidors públics de registres, doncs n'hi ha bastants de fet. La Biblioteca del Congrés dels Estats Units, el Catàleg Comú d'Universitats Catalanes, la Biblioteca Nacional Espanyola, la Nacional Britànica, la Nacional Francesa. De totes aquestes col·leccions podem importar registres. Però clar, no es poden importar tal qual perquè cada biblioteca té una mica els seus costums. Tot i que hi ha estàndards internacionals cada vegada més unificats, cadascuna té els seus propis costums i sempre s'han de modificar cosetes. O sigui que aquesta és la situació. I crec que jo ho hauria de deixar aquí. És que no se'ns ateques. I això, hi podria explicar més coses, però... Si podria explicar això, per exemple. Sí, que tot és un... Catalogat del seu què. Del seu què, no? Sí, o quan has de triar un tema per un llibre, per exemple. Hi ha llibres que ni amb 7 categories no pots acabar de ser. I tot això és el que encara ningú no ha fet en Esperanto. Absolutament ningú. Ni tan sols a Viena. No han creat un sistema d'encapçalaments de matèria en Esperanto per a llibres en Esperanto. No s'ha intentat mai. Però és un servei que fan biblioteques nacionals. Aquí ho ha fet la Biblioteca Nacional de Catalunya. Ho ha fet. Ha agafat els encapçalaments de matèria de la Library of Congress, els ha adaptat al català, traduït-nos però va afegir-ne més, i els són els que fan servir les biblioteques públiques catalanes. I així es pot anar com si estiguéssim encara en un catàleg dels antics de fitxes, d'anar buscant per temes, a veure què hi ha sobre aquest tema i trobar tot allà, tot i que no coneix que l'obra existeix. Nosaltres encara no ho tenim, això. I és un dels grans reptes pel futur. Però primer encara en tenim més. És feina. Sí. Bona. Doncs, si hi ha preguntes... Sí, jo volia preguntar, en el fons, aviam, això d'utilitat cap a l'eventual lector, zero. Aquí no estem parlant, diguem, de alguna cosa que tu puguis agafar per poder llegir, no estem parlant, diguem, de digitalitzar així. Per exemple, veig aquí uns volums antics, dic, home, això seria maco poder-ho tenir, o poder tenir accés. Potser aquesta seria la major utilitat. Sí, és que si no, el problema és... Que no poder anar a un lloc, aviam si me'l volen deixar o no, amb el perill que allò es pugui malmetre, també. Si no saps què tens, no el pots donar en préstec, primer. Perquè llavors et desapareix directament. Si no saps el que has donat en préstec... I si és un tresor, millor que es pogués estar digitalitzat per poder estar a la gent, no? Sí, no, el futur és aquest, el futur és la digitalització. Normalment, quan em dones compte que moltes biblioteques el que fan és donar de baixa molts llibres, i revistes ja no en parlem, perquè és un material que és de molt difícil conservació. La pregunta, diguem, això és realment una eina i un esforç útil
per l'esperantisme de cara al futur o és una arqueologia de museu arqueològic? Aviam, tenim un patrimoni. No sé, podríem directament cremar tot això i començar de zero. No, però poder-ho llegir. La qüestió és si el document inicial és tan important o és la seva essència. Vols dir el text? Sí. La diferència entre el llibre i el text. Llibre i text, exacte. Home, evidentment, l'ideal serà que al final tot estigui digitalitzat en un servidor ben protegit, que sigui públicament accessible i que el text es pugui cercar. Perquè moltes coses deuen ser molt antigues, o sigui, deuen ser de domini públic. Sí, és el primer que haurem d'esbrinar, el que ja estigui en domini públic o el que tingui drets d'autor caducats i ja es pugui digitalitzar i publicar sense cap problema. Sí, però això s'ha de fer per passos, primer el més antic, el que és més perible, i assegurar-se de la conservació d'això. Però clar, sí, la idea és... La conservació de papers així, tipus revistes i papers, em sembla que l'únic que s'han fet són els microfilms, cosa que cada cop més amb la indústria electrònica ho haurem de fer igualment, perquè molts d'aquests volums es van publicar en paper de bona qualitat i s'estan aciditzant. S'estan aciditzant i tenen els dies comptats. De manera que tard o d'hora això desapareixerà, però primer s'haurà de digitalitzar un microfilm o directament digital o el que sigui. Però sí, té data de caducitat el paper. Això és cert. Per això és important tot aquest procés previ. Perquè escanejar un llibre no és simplement posar-lo a internet. Ha de ser trobable. Primer és una bona feinada, ahir ho estan explicant, és una bona feinada fer un text que sigui reconeixible com a text. És una feinada monumental, cada volum, i no es fa fàcilment. Però a banda d'això, el perill de contentar-se només amb el text pur és que és el soroll documental. Si fas una busca per Google, t'arriba una quantitat tremenda de soroll documental, de coses que no tenen relació amb el que estàs buscant. Google s'ho pot permetre això perquè té un algoritme de cerca que automàticament posa el que considera més rellevant al capdamunt de tot. Però això només ho té Google i poca gent més. Un catàleg de biblioteca típic, fins i tot un de biblioteca nacional, no fa servir això. Ha de catalogar els llibres amb les seves dades, les seves metadades. L'autor, el lloc de publicació i sobretot els temes. Per això necessitem encapçalaments de matèries. I els encapçalaments de matèries són molt importants perquè agafar algú que ha llegit el llibre, o almenys l'ha fullejat, i entén realment de què tracta el llibre. Les màquines no són intel·ligents encara, no entenen de què van els llibres. Aquesta feina només la poden fer els humans. Per això tot el treball de catalogació, al final, després de la digitalització, continua sent útil. És una gran feina, però Sebastià em fa gestos. Si no hi ha més pregunta... Per què la Biblioteca de Viena no té l'objectiu de publicar la seva informació per català? Perquè pensen que aquest protocol Z3950 és massa vell, perquè és anterior a internet, perquè pensen que tenen una opció millor que es diu IMPH, perquè serveixen els interessos d'una biblioteca nacional, que no són els interessos d'una comunitat internacional com la nostra. Simplement per això. Simplement no sentem una gran necessitat de col·laborar. Perquè amb nosaltres, amb d'altres biblioteques nacionals sí, amb nosaltres no. O sigui que també ens hem de substituir en aquesta feina. Molt bé. Doncs, moltes gràcies.